Estimats, el que jo us pugui dir, ho sabeu de sobres, que ni tenim estatut refusat pel PP i rebaixat i retallat pel PSOE, i que serà castrat pel Tribunal Constitucional espanyol, que no gestionem ports ni aeroports, ni som presents en les taules de comandament de la Unió Europea, ni els nostres cotxes duen les nostres matrícules, ni tenim seleccions esportives internacionalment reconegudes, ni la nostra llengua té protecció ni estatal ni europea, ni podem rebaixar un espoli fiscal que creix any rere any, ni construïm les infraestructures que necessitem. La manca d'independència no és ja només una qüestió de dignitat, no és ja només una qüestió de dignitat. Fa temps que ens du a una decadència accelerada cap a la província marginal. I què s'ha de fer? Què hem de fer? Fer-nos visibles. Sortim al carrer, omplim les places i sobretot omplim les urnes de vots. I ara, digueu amb mi, va, ben fort, que us senti. Digueu, independència. Què és el que volem? Independència. I podem, i volem, i ho serem. Per Catalunya.